Avui, en el Dia Internacional de la Infermera, alcem la veu, perquè les infermeres no només cuidem, sostenim el sistema de salut cada dia, a cada torn, en cada decisió i en cada persona que atenem. Sabem que les infermeres salvem vides i transformem la salut de les persones, però això no pot continuar depenent només del compromís i del sacrifici personal. Necessitem reconeixement real, lideratge i condicions dignes per poder desenvolupar tot el nostre potencial. Invertir en infermeres és invertir en salut, en equitat i en futur, perquè quan una infermera és escoltada, cuidada i empoderada, tota la societat hi guanya. Avui reivindiquem el nostre valor, però també celebrem allò que ens defineix, la capacitat infinita de cuidar, d'acompanyar i de transformar vides. Feliç Dia de les Infermeres!